Manlleu haurà d'implementar una zona de baixes emissions abans del 2025. Aquest projecte ja estava en marxa, però ara el Departament d'Acció Climàtica ha començat a concedir les subvencions a diferents municipis de més de 20.000 habitants, entre ells la capital del Ter. De fet, Manlleu ja té els projectes redactats i a punt per implementar-los, i el finançament que rebin serà per acabar de fer el disseny i posar en marxa aquesta zona d'accés restringit per als vehicles més contaminants. Amb tot, la Generalitat concedirà més de 2 milions d'euros a repartir entre 16 municipis. Aquesta actuació es desprèn de l'acord per la millora de la qualitat de l'aire a Catalunya que anticipava la necessitat de crear aquestes zones de baixes emissions. Aquestes actuacions, que ja s'han portat a terme a municipis de més població de tot Catalunya, han de servir per reduir el nombre de dies amb episodis d'alta contaminació i millorar així la qualitat de l'aire de forma permanent. A més, la Generalitat ha redactat protocols d'actuació en casos de contaminació i també plans bàsics d'emergències. Les actuacions van començar a Barcelona i a l'àrea metropolitana. Després s'han anat expandint per Catalunya a través de conurbacions cada vegada més llunyanes. Ara serà el torn de Manlleu.